El Muralla Òptica Club Bàsquet Blanes es va imposar dissabte a la Unió Esportiva Pineda en un partit força avorrit que es va començar a decidir al primer quart, gràcies sobretot a la feina dels homes interiors com Danés i Palomino i també al gran treball defensiu de tot l'equip. Tot i això, l'equip local no va marxar en el marcador fins al tercer quart, quan els triples del capità Romero van deixar sense opcions reals de remuntada a un Pineda poc incisiu. A l'últim quart, quan tot semblava encarrilat, les lesions d'alguns dels jugadors interiors i de la Mínsima, així com l'expulsió de Palomino, van posar una mica d'emoció al partit, però el Blanes, amb bastant d'encert des de la línia de lliures, va assegurar la victòria. Per nosaltres era un dia important perquè tenim dos baixes importants que avui, que són el Jordi Heras i en Jesús García. Durant el partit les faltes ens han condicionat bastant, hem tingut la petita lesió amb en Rafa Gil, la petita lesió del Lamina al final, però crec que hem estat suficientment acreedors de la victòria, mereixedors de la victòria. Defensivament, excepte algunes situacions, hem estat bastant sòlids i amb atacs hem tingut més dubtes, ells han estat molts minuts en zona, també ens ha complicat una mica la vida. Però, estem a principi de temporada i jo crec que hem de treure conclusions positives d'aquest partit. Algunes coses crec que ha estat força bé. Francesc Sempau destacava també el paper de Noel Danés en algunes fases del partit. Està a camí dels 32 anys i sempre és un tio que et resol coses individualment per la seva qualitat, per la seva sabidoria dins la pista, i perquè segueix treballant duríssim sempre, passi el que passi. I avui hi ha hagut un moment del partit en què un parell o tres de bàsquet seus han sigut molt importants perquè no s'acostessin al marcador. Després d'aquesta victòria, el Muralla Òptica Club Bàsquet Blanes jugarà la setmana que ve al camp de l'ADPAF Figueres. Francesc Sempau explica que és una bona oportunitat per treure's l'espina clavada de la final del Mateu Pell. Allà ens van ser superiors, jo crec que no molt superiors, però l'últim quart ens van guanyar bé. I jo crec que serà un partit complicat perquè ells tenen jugadors amb molt d'ofici també, però nosaltres estem animats i veurem aquesta setmana si aquestes petites lesions ens permeten treballar més o menys, però la idea és anar preparats i anar amb totes les ganes de guanyar Figueres, perquè després venen dos partits seguits a casa i crec que enllaçar una victòria fora amb dos a casa, després dos partits aquí complicats però a casa, podria ser una bona manera de fer el primer quintet de partits de la Lliga. Amb la victòria davant del Pineda, el Blanes ocupa ara provisionalment la 10a posició d'una classificació que encapçala precisament l'ADPAF.